espardenyes de 7 vetes. Veníem amb espardenyes de 7 vetes, sabates d'aquelles antigues, espardenyes d'aquelles antigues de llana que posaven els homes. Era això, no teníem més que això. Llavors el posàvem i res més, i per això, esclar, no es guanyava gaire cèntim, però bueno. Llavors el posant-nos-hi nosaltres, la nova, doncs llavors vam tocar ja alguna sabateta més maca, i no sé, també me'n recordo que vam comprar una sabateta, vam comprar moltes de, que en deien les bambes blanques de la casa Piragi, i me'n recordo que en vam comprar no sé pas quan, molt, i vam dir, ai, mare de Déu, potser no ho vendrem. Però mira, aquelles coincidències, a Vic no en trobaven. Em sembla que a Vic, doncs no. Venien a vegades a casa a buscar-ne perquè a Vic no les trobaven. I en van vendre moltes, ens van donar, mira, se'ns va obrir un camí.